Al voltant de les 11 del matí del 30 de desembre del 2020, la residència Horts de Miró de Reus rebia les primeres dosis de la vacuna contra la Covid-19 de la capital del Baix Camp. Més d'una vintena d'usuaris i gairebé 40 empleats del centre van ser els primers a rebre les vacunes de Pfizer i BioNTech. Tot plegat en un any que ha estat marcat per la vacunació massiva, incloent-hi l'inici de la injecció de la tercera dosi. El regidor de Salut de l'Ajuntament de Reus, Òscar Subirats, valora positivament aquest primer any de vacunació. Evidentment, com totes les poblacions de Catalunya, s'ha portat a un ritme de vacunació molt semblant, fins i tot en algunes franges d'edat ha estat una mica per sobre de la mitjana. A més, a Reus, a partir de l'estiu es va habilitar un centre de vacunació massiva a la ciutat, situat a Mas Iglesias. Fa uns dies també es va reforçar el CMQ, dos punts que han permès facilitar molt més aquest accés a la vacunació. Això ens permet, per un costat, poder tenir l'oferta molt accessible a la població, i alhora doncs, que el resultat d'això és que els índexs de vacunació que la ciutat de Reus estan pràcticament a la mateixa mitjana i en algunes de les franges d'edat per sobre de la mitjana de Catalunya. El primer aniversari de l'arribada de la vacuna contra la Covid-19 a Reus arriba hores després que Salut obrís la franja de les persones entre 40 i 49 anys per demanar cita de la tercera dosi.